Victòria important del sènior masculí del Club Natació Sabadell per 75 a 68 punts contra el Club Natació Terrassa. L'equip de Jonathan Ramírez va conquistar el derbi ballesà encetant la segona volta amb bones sensacions. El Terrassa va aconseguir la victòria a la primera jornada de Lliga, però els camins d'ambdós conjunts segueixen una estela diferent a dia d'avui. Després del darrer triomf, els blanquiblaus se situen tercers a la classificació, a un punt del Club Bàsquet El Picat, que té un partit menys, i empatats a 23 punts amb dos rivals més. La situació dels visitants, però, és contraposada. Els vermells acumulen 3 derrotes en els últims 5 matxs i ocupen l'onzena plaça a la zona baixa de la classificació. L'objectiu final dels dos conjunts, però, és el mateix. Bueno, yo creo que para ser un equipo donde tenemos 7 jugadores que están formados en la casa, creo que es un... la valoración es muy positiva. Nuestro objetivo es la permanencia, es decir, ahora podemos estar un poquito más arriba, pero el objetivo es la permanencia. Entonces, bueno, si conseguimos ir algo mejor y recuperar efectivos, quizá podemos aspirar para algo, pero lo primero es la permanencia. El màxim anotador del partit va ser el terrassenc Pol Ajanaers, amb 21 punts que no van ser suficients per tombar el Club Natació Sabadell, liderat pels 17 punts de Marc Oller. La pròxima jornada els sabadellencs s'enfrontaran al Club Bàsquet Ipsi a domicili per mantenir la ratxa de grans resultats i aconseguir la quarta victòria consecutiva.